Començarem amb la Jordina mateix. Els llibres del Jerónimo són una mica complicats i s'ho tindria d'haver estudiat una miqueta més, perquè és com un jugador. D'acord, Ona. Què hi dius tu? No te'n recordes? Pensa-hi per després, val? La Blanca sí, poder. Que quan ha començat el conte, feia la veu una mica fluixa. Ahà, i després ho ha arreglat? Sí. Molt bé, molt bé. Digues, Nayara. Ho ha fet molt bé, si diria que l'estudiat una mica més. D'acord. Perquè com és el tan intensa... És difícil. És el llibre que és difícil. Ahà. Pau. En algun lloc s'han callat. I en alguns no? En alguns no. Hi ha hagut paraules que eren molt difícils? Sí. Ha dit cautela. Així, rum. Jo allà me n'he donat que s'ho havia preparat, eh? Digues, Jèssica. Que s'ho tindria que estudiar una mica més. Mhm. D'acord. Nora? Ho ha fet molt bé, però a vegades s'han callat una mica unes paraules. D'acord. Biel Costa. Jo li vull preguntar una cosa més. Que si hem, allò que has fet hem, era part del conte o no? Sí, bé, llavors fla, ben bé de flama de formatge. És una cosa del conte. Veus? Flama. Bé, sí. No és que s'hagi encallat ella, sinó que ja formava part del conte, oi que sí? Què te'n recordes, Ona, del que volies dir? Sí, que ho ha fet molt bé. D'acord. Júlia. Que ho ha fet molt bé. Molt bé. I Julià? Que ho ha fet molt bé, però... Que ho ha fet molt bé? Però que ha tingut el gir en el estilte perquè s'ha callat una mica. Ah, d'acord. Sí. Val, doncs...